i diferent és la situació que viu el Palma Europa de bàsquet. L'equip de Xavi Sastre juga avui a Burgos amb l'obligació de guanyar per frenar la caiguda en picat després de 6 derrotes seguides. De la situació de l'equip i del futur de Xavi Sastre n'hem parlat amb el president del Palma, Guillem Boscana. En Xavi serà l'entrenador fins a final de temporada, passi el que passi. Així de contundent es mostra el president del Palma Europa. Guillem Boscana confirma que Xavi Sastre continuarà sí o sí a la banqueta del Palma. Això sí, el club està preocupat per les 6 derrotes seguides que situen l'equip 8a. D'ençà que jugàvem a Depor no havíem perdut mai 6 partits seguits, l'equip ho nota, els jugadors estan tensos, els jugadors estan ansiosos. Ángel Cepeda va ser destituït quan l'equip era tercer amb 11 victòries i 6 derrotes. En Xavi Sastre, el Palma encara no ha guanyat, però Boscana creu que l'equip juga millor. L'equip està un poc més suelto, un joc més ràpid, més vistós. I això a la gent li agrada més, clar, el que vol la gent és guanyar, evidentment. I si en el final resulta que en Xavi Sastre ha anat pitjor que en Cepeda, doncs ho assumirem i seguirem endavant. Amb tot, Boscana és optimista i pensa que el seu equip jugarà a play-off. Evidentment, si perdem els partits que falten d'aquí a final de temporada, no el jugarem, però vamos, jo confio que això canviï i guanyant, com ell va dir, 4 o 5 partits, estarem a play-off.